amb vostès el mestre Ramon. Alegris, bon amat, deies la voluntat, serà és la vida meva. De l'ostre amor, mai has sortit, i encara ho senyoro, per roses que jo fiz, per fos, és que jo moro. Senyor Ramon, vostè va anar per tot el món a predicar l'Evangeli i va anar a terres musulmanes i es va quedar tot sol. No, no, jo no, jo no. Ei, ei, a Jesucrist, Jesucrist, sí, ei, jo també el vaig deixar sol quan era jove. Em dedicava a la cançó trobadoresca. La, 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 la. Sí? Sí, això feia. I anava al darrere de les noies i les noietes, de les senyores i les senyoretes. Tot ho volia jo. Enganava, traïa, feia tot el que tocava, tot malament, tot, ai, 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 ai. Senyor Ramon. Sí, sí, això és horrorós. Però un dia, que estava jo al llitet. Ah, al llitet. Sí, al llitet. I de cop. De cop. Fas! Fas! Ei! Ei! Qui? Ei! Jesucrist crucificat! Jesucrist crucificat! I vostè es va agenollar i es va convertir. No! Jo li vaig dir, jo no, jo no, jo no! I em vaig arrugar sota els llençols. Es va amagar sota els llençols com un nen? Sí, com un nen. És horrible. Això vaig fer jo. Senyor Ramon, un dia, dos dies, tres dies, quatre dies. I el cinquè dia. Sí, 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 sí. Ah, es va convertir. Sí. Vale. Sí. I es va confessar. Sí, de tots els pecats. Molt bé, senyor Ramon. I ja des d'aleshores va començar a predicar per tot el món. No. No? No. Vaig dedicar 9 anys de la vida. Estudiar. Estudiar, clar, hem d'estudiar. Estudiar. Molt bé, senyor Ramon. Estudiar filosofia, teologia, llengües, de tot, de tot. I vaig escriure 300 llibres. Què et sembla? Això està molt bé, senyor Ramon. 300 llibres. Vaig escriure als reis i als eclesiàstics, i als homes i les dones, i als nens. Contes de tot, tractats científics. Bona, senyor Ramon, estic bocabadat. No! No! No què? No heu de ser gallines de corral. Ah, clar, clar que no. No heu de ser gallines de corral. No, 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 no. Sou àligues! Nois, nois, sou àligues! Àligues, sí, clar, clar. Àligues! Heu d'aixecar les ales! Heu d'aixecar les ales! Escolteu-me! Heu d'aixecar les ales! No sou gallines de corral! Ca, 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 ca! No! No, senyor Ramon, molt ben dit! Heu de volar! Sou científics! Hem de ser científics de la vida i de la fe per donar a conèixer el Jesucrist i tantes coses meravelloses de la vida. Això mateix, noi. Bueno, però després de fer tantes coses maques, vostè va morir apedregat. Sí, sí, sí. Quin final més trist, senyor Ramon. No. No? No. No. No, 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 va ser trist, no. Jo els hi deia, tirau pedres, tirau, tirau rucs, tireu, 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 tireu-me. Són la porta del paradís. Són l'entrada al cel. Oh, que maco, senyor Ramon.
Llavors va morir un patint però content. Oh, clar que sí, als 80 anys. Bueno, senyor Ramon, vostè que va estimar tant, que no ens explicaria què és la mort? Sí, és mort del que viu i vida del que mor. És enyorança en el viatge, molt bé, felicitat en la por. És la dolça punyida que mata l'enamorat quan sent cantar en aquesta vida les belleses de la va. Gràcies, senyor Ramon, ha sigut preciós. Oh, estudieu, nois, no sou gallines, sou àligues, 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 que no s'enganyin, que no us enganyin. Fins una altra. Fins una altra, senyor Ramon. Ramon Llull és un dels grans personatges de la nostra història. Va ser filòsof, poeta, científic, va ser un precursor fins i tot de la informàtica. Estem parlant del segle XIII. Aquest senyor va viatjar per tot el món per donar a conèixer Crist, el seu gran amor, perquè era un enamorat de Crist.